bona tarda, Aleix. La vida és un carnaval. Com estàs? Doncs mira, aquí... De debò que hi ha hagut carnaval aquest 2021? Jo no m'he enterat, No sé, en mi cabeza sí. Jo m'he disfrazado de totes les rocíos possibles estas setmanes. Home, sí, ja ho veig, ja ho veig. L'esperit està, l'esperit està. Però jo almenys no m'he enterat si hi ha hagut carnaval, perquè com que tot està tan apagat, tan... Bé, com que no poden haver-hi multituds ni festes, doncs és que pa aquí, saps, una mica. Sí, sí, però bé, almenys m'alegro que tu t'ho estiguis passant bé, tu i el teu cabell, així que mentre hi hagi gent com tu, la tradició no morirà. Cuando me quede calva ya hablamos. Bé, en fi, sí. Doncs, a veure, jo t'ho preguntava si hi havia hagut carnaval, perquè ja et dic, jo no m'he enterat, però es veu que sí que n'hi ha hagut. I saps per què m'he enterat? Doncs perquè Karina, la reina aquesta que va anar a Eurovisió farà temps i que és una diva de la cançó espanyola, doncs va fer aquest vídeo en què deia que celebréssim els carnavals amb mesures de seguretat. Hay que guardar la distancia también y ponerse la mascarilla, imprescindible. Venga, vámonos, dice. También en carnaval hay que guardar distancia. Mascarilla llevará con tu bonito disfraz. Hay que guardar las normas. M'encanta perquè Karina em recorda molt a com canta el meu avi quan fa broma. Porque fa el vibrato este raro, que es como muy forzado, en plan... ¡Ah, ah, ah! Eso va a molar, me va a mí, eso. Y me va a molar arriba cada vez que las contes como... ¡Ay, qué ternura! Es como si fuera mi abuela. Home, també està clar que xutxeja una mica, ja, perquè la producció artística de l'últim any de Karina ha estat fer versions de cançons diverses en contra de la Covid i a favor de les mesures de seguretat. Però bé... Jo sempre a favor d'aquesta dona i que s'expressi d'aquesta manera i almenys faci aquest servei públic. Totalment. Estic super d'acord amb aquesta dona sempre. Sí, sí, molt a favor, molt a favor. I el nostre amic Isma Juárez també. Sí. Però bé, en certa manera hi ha un avantatge que no s'hagi celebrat Carnestoltes aquest any. I és que ens hem pogut evitar veure certes fricades una mica desagradables als sentits que et trobes pels carrers d'Espanya. Com aquest d'un poble de Castella-La Mancha que es diu Herencia, que es veu que tenen un crit del carnaval bastant peculiar. Quiere que algún día sea premiado, vamos a escuchar ese grito de guerra. ¡Es el grito de la máscara callejera! Como ves aquí, Ramón, tenemos un ambiente de lo más excepcional. Llevamos 3 días de carnaval como tal porque el viernes... Teníamos que haber avisado a nuestros oyentes de que iban a escuchar un sonido insoportable. Aleix, por favor, ¿cómo me haces esto? Por favor. Me duele la cabeza. Bueno, sí, sento haver-te posat això en l'estat en el qual et trobes, però sí, he comptat que el darrer crit dura 10 segons, o sigui, hi ha poques veus que puguin suportar això. Però bé, penso que si la reportera en qüestió ho va patir, nosaltres, per solidaritat amb ella, també ho hem d'escoltar. Què et passa també quan surts al carrer per carnaval? Doncs que et trobes coses una mica insospitades i que et descol·loquen. Com la resposta d'aquest nen a aquesta reportera al carnaval de La Rioja. Bueno, a estos hombres de hojalata les late el corazón muchísimo, porque tiene un ánimo... Ya te digo. ¿Vosotros? ¿Pero vosotros qué os han dado? ¿Qué? ¿Eh? ¿Santa marcha? ¡Cocaína! Es que el niño, en plan, por si acaso no se había escuchado lo suficiente, ¡sí, he dicho cocaína! Es como, Dios, ya está, por favor. Las nuevas generaciones, ¿eh? Vienen, iba a decir fuerte, pero también ricos, joder, porque es que yo siempre lo pienso que como... Cuando la peña dice que nuestra generación se droga y todo esto, que es como... Obviamente hay gente que sí, y habrá mucha gente que sí,
Pero luego pienso, ¿de dónde saca la gente el dinero para drogarse? Este niño está súper preparado para esto. Este vocabulario lo domina en su casa. I tant, a La Rioja segur que hi ha un càrtel que desconeixem, perquè clar, és que a La Rioja doncs mai passa res, o sigui, és el típic lloc de insospitat que, pam, et treu tot això. Exacte. I aquest nen, doncs, sap coses que la policia no sap. Així que... Molt de compte. I també molt de compte la reportera aquesta. No, no, però además, joder... También hay veces que los carnavales, cuando hay que hacer coreografías y tal, con los niños... Claro, ¿qué haces? Porque como... Tienes que animar a los niños de alguna manera, hace frío normalmente, que te cohiben muchísimo... Claro, a lo mejor sí que les han dado... O sea, obviamente no les habrán dado cocaína, o sea, faltaría más. Pero yo qué sé... Un chute de azúcar les han dado a esos niños. O sea, hay uno que dice, ¡Coca-Cola! A ese le han dado la Coca-Cola normal. Que para una persona como yo, que está acostumbrada... Mira, voy a hacer sponsor, por favor, pagadme la Coca-Cola cero. Que bebe todo el puto día Coca-Cola cero. Cuando yo bebo Coca-Cola normal, es asquerosísimo. Acabo de perder el sponsor ahora mismo. Lo he perdido ahora mismo. Voy vestida de Coca-Cola cero, ¿vale? Coca-Cola cero, company, por favor, regaladme cosas. Y porque tiene una concentración de azúcar, es el típico vídeo este que te ponen por internet, en plan de que te ponen una sartén, que digo yo, ¿a quién se le ha ocurrido esto? Pero bueno, que te ponen una sartén, la Coca-Cola normal y la cero se desintegra, y la normal se queda como el azúcar ahí pegajoso. Es que eso al fin y al cabo es cocaína, o sea, el otro no va tan desencaminado cuando dice Coca-Cola. Está ahí, es la cocaína de los niños. Y tan, y tan. Hasta claramente, claramente, que la cosa va por aquí. Sí, sí. Com deia, els reporters, com sempre, estan en el punt de mira del perill. Fins i tot amb coses tan banals com el carnaval. Com, per exemple, quan has d'anar a emprovar-te disfresses, com el que li va passar a César Muñoz, a Madrid Directo, un dia que va anar a posar-se una màscara de Donald Trump a sobre. A que no saben qué reportero hay ahí dentro. No me compares con ese señor americano. ¿Quién es? Dígame, ¿quién está ahí detrás? Madrid Directo First. Hey, Mrs. Galván and Mr. Bo Pineda. Muy buenas tardes, que soy César, ¿eh? Aunque tenga esta cara, que parece que me han maquillado un poquito de naranja hoy. Eva, buenas tardes. Hola, César. Intentadme quitar la máscara, vamos, por favor. Vamos a quitar la gorra. Que es muy bonita. Es, por cierto, uno de los disfraces, tírale, más a vendido ay, de ay, César. Este carnaval. Es como Mr. Bean cuando intentaban sacarle haciendo... el pollo de la cabeza. Ay. Ay. Ya sé lo que sintió mi madre cuando nací yo, hija. Una cosa. Es que me ha distraído una cosa al inicio. Le ha llamado Bol Pineda a su compañero porque es calvo. Sí. Sí, sí, efectivamente. Yo también vaig reparar y va a ser... Fuà. No, no, no. En certa manera és el karma el que li acaba passant. O sigui, són les forces d'Emilio Pineda que des del seu crani immens doncs, ha provocat que la goma doncs, se li adhereixi a la cara i hi hagi aquestes dificultats a l'hora de treure-se-li del cap. Ui! Aleix, no estàs bé. Ara el karma ha actuado contigo. No puede ser. Exacto, siempre te perdemos, sí. Aleix, ¿eh? Tienes que beber más Coca-Cola. Que no te desmayes en medio de las secciones, por favor. No, no, si necessito el xute bo, el xute bo. Què més? Sí. Doncs passarem ara a una subsecció que m'encanta molt a mi, que és la de presentadors que es disfressen, però no en contextos de tocar a més suenes i coses d'aquestes, sinó amb voluntat seriosa, amb voluntat informativa. Començarem amb la reina de TV3, Elena García Melero, que es va disfressar de mare superiora, però no de mare superiora... Bueno, sí, de mare superiora de monja, però en el context de quan es va descobrir els textos de les transaccions dels Pujol a Andorra, que en els quals Marta Ferrusola era anomenada, sota el nom en clau, Mare Superiora. Doncs, quan es va decepar aquesta notícia,
El divendres, l'Helena García Milero va fer una lectura dramatitzada de la carta en qüestió, portant una còfia de monja al cap. Ho podeu veure aquí. Reverent mossèn, sóc la mare superiora de la congregació. Desitjaria que traspassés dos missals de la meva biblioteca a la biblioteca del capellà de la parròquia. Ell ja sap on han d'anar? Ell, sí, ja li dirà on s'han de col·locar. Molt agraïda. Marta. O sigui, és com todo en clave. Sí, sí, tot és en clau. Sí, sí, però a mi el que m'encanta és que algú va dir... Doncs va, posaré... O sigui, per llegir la carta, que ho podia llegir seriosament tal qual sense haver de fer la parafernàlia de posar-se la còfia aquesta, que, a més, això, si me la disfresses, disfressa-me la sencera, no em sí, posis la còfia i després el vestit que ha portat tot el programa. Que porta l'americana groga, els texans... O sigui, no és que s'hagi ficat tot el traje, diguem, de la baix, sinó és com... M'he tapat el cabell i ja està, i he tirat amb això i ja està. Me metí de personaje rápido. Melero es una profesional. Sí, sí, no, jo molt a favor d'aquesta mena d'accions per tractar temes feixucs de forma amena i, bueno, i amb una experiència més immersiva, com la que va fer l'Helena García Melero. Des d'aquí la valorem moltíssim. I crec que no anem gaire bé de temps, com sempre. Passarem a la reina de les disfresses a la tele. Tu qui diries qui és? Pues és Txelo García Cortés. Txelo! Que té un... Exacte. Que bé, aquesta dona no té fre, té un ventall de personatges molt ampli i jo us posaré un dels seus exemples de grans impersonacions que ha fet a Sálvame durant aquests últims anys. Así que con todos ustedes está aquí la primera dama, Michelle Obama. Welcome, welcome. Nice oh, thank you very much, Miss Padilla. Happy, happy. Sálvame. Oh. Congratulations, por favor, mi lady. Welcome, Miss Spain. Did you Spain? Oh, un poquito. What do you like, Spain? The food, the drink, el gazpacho, jamón. Ay, jamón. Y salva. Oh, internet. Todos los días, un poquito. Con mi Obama. No, estoy haciendo clases. Ah, como Ana Botella. No, relax, coffee, relax. Mi hija se queda en España. Preocupada estoy un poquito. Ah, tu hija estudia en España. Tu name is Pat. Sí, sí. ¿Podría venir mi hija mayor aquí un poquito? Please, claro. Vale. Claro que sí. Vale. ¿Va a venir aquí? Al Sálvame. O sigui, el joc de paraules de Michelle Obama és com de 10. Luego te das cuenta de que, claro, hace un blackface y luego se va toda la broma a la mierda, pero bueno. Pero es como el juego de paraules era tan bueno. ¡Ah, maldita sea! Madre mía. És que és això, és el blackface de Txelo, però posant-se en un paper amb unes certes contradiccions, perquè a mi m'encanta, perquè al principi parla com... gairebé com si fos una palatxa allà amb monosíl·labs, gairebé, o en només una paraula, i al final acaba usant verbs reflexius, o sigui, m'agrada molt l'evolució del personatge en hombre, 20 segons. És la primera dama, o sigui, és una dona preparada per voltar pel món i per parlar qualsevol idioma. Si voleu descobrir altres disfresses de Txelo, hi ha un magnífic fil a Twitter de l'usuari JKX, que els recull tots. I hi ha meravelles com Guti, Gandhi, Chetankamon, Luchela Pavarotti, Chelicienta o Chealicia en el País de las Maravillas, entre altres fantasies. Quiero ser guionista de Sálvame ya, por favor. Qué maravilla. Si es que es mi sueño. O sea, hacer juegos de palabras con el nombre de Txelo, pues ya está. Pues ya está. Suficient. O sea, es que fins a... Exacte. Doncs fins que puguem celebrar un carnaval en condicions, que espero que sigui ja el 2022, a poder ser. Es que, vamos, no serà... si no es 2022, yo me mudo a Nueva Zelanda. O sea, que es la única gente que parece que lo lleva bien.